Per repreguntar, té la paraula l'il·lustre senyor diputat. Gràcies, presidenta. No dubtava, senyor conseller, de la seva resposta. Creu, senyor conseller, que l'activitat legislativa de l'actual govern, del que vostè forma part, en matèria d'ocupació, és l'adequada d'acord amb les dades d'atur i crisi econòmica que viu Catalunya? Senyor conseller, creu que la resposta davant la situació de crisi i d'atur que viu Catalunya és la convocatòria de cimeres? Senyor conseller, tenen quantificat quants llocs de treball es creen per cada cimera que convoquen? Senyor conseller, el govern ERC Artur Mas s'ha convertit en un govern que, pel que sembla, no vol treballar. En un govern gandul. En un govern ERC Artur Mas que ha presentat només un projecte de llei en tota la legislatura. A dia d'avui continuen sense presentar la llei del projecte de pressupostos per aquest any 2013. Continuen sense presentar la llei de mesures fiscals i financeres d'aquest any 2013. Continuen sense presentar un pla de xoc contra l'atur i l'atur juvenil. Continuen sense presentar cap tipus de pla per acabar amb els impagaments de la Generalitat de Catalunya en farmàcies, tercer sector, proveïdors i creditors, entre d'altres. Sense presentar cap llei d'emprenedoria ni cap reforma del Servei d'Ocupació de Catalunya. Ni José Montilla va estar un any sencer sense presentar pressupostos, que sembla que és el camí que vostès segueixen. El Departament d'Empresa i Ocupació, per exemple, han canviat de conseller, han canviat de cara, però continuen les mateixes polítiques parasitàries i fracassades de l'últim govern Montilla i de la passada legislatura. Per això els exigim que rectifiquin, que aparquin les fotografies que tant li agraden al senyor Artur Mas i que es posin a governar, no pels separatistes ni pels desitjos del senyor Oriol Junqueras, sinó pel conjunt de catalans i catalanes, i especialment per les famílies i persones que estan patint la crisi que, pel que es veu, vostès tenen completament oblidades. Per tant, els exigim que deixin les cimeres, que deixin la parafernàlia, que deixin les fotografies i que es posin d'una vegada a treballar i a lluitar per resoldre la greu situació de crisi i atur que viu Catalunya a dia d'avui. Gràcies.